nois i noies, jo em dic Reina Duarte i actualment sóc la presidenta del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Voldria obrir aquest acte amb unes breus paraules d'agraïment. I és que avui estem tots reunits per retre homenatge especialment als que heu participat com a membres del jurat del Premi Protagonista Jove. Per aquest motiu, en nom del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, vull unir-me a l'aplaudiment que us mereixeu. Llegir és un plaer, però exercir, a més, una opinió crítica sobre els llibres que heu llegit és un exemple per a tots els milers de lectors que escoltaran la vostra opinió. És, per tant, un acte d'una enorme responsabilitat que mereix la felicitació de totes les institucions que representa el ClickCat. Gràcies al senyor Francesc Parcerisas, degà de la Institució de les Lletres Catalanes, que avui ens acompanya per presidir i fer la cloenda d'aquest acte. Gràcies també als escriptors i als editors, als premiats i als participants, i sobretot als que avui som aquí amb nosaltres. En Pau Joan Hernández, l'Anna Manso, moltes gràcies. Espero que l'experiència hagi estat per vosaltres tan satisfactòria com per a tornar a trobar-nos aquí a l'any que ve. A tot el nostre agraïment i admiració, moltes gràcies. Primer de tot, agrair la vostra assistència i participació al 6è Premi de Literatura Protagonista Jove. Un agraïment a vosaltres, noies i nois, lectors i jutges, en aquest cas, i als vostres professors i mediadors per oferir-vos l'espai necessari de lectura, reflexió i debat sobre els títols llegits, per tal de presentar i defensar el vostre preferit. Avui, noies i noies, sou els protagonistes d'un premi que va començar a caminar fa 16 anys. Comptat i debatut, més anys dels que molts de vosaltres podeu exhibir. I això té mèrit. En nom dels experts, que any rere any conformem el contuberni de llegir molts llibres per seleccionar els relats que heu llegit i jutjat, felicitar-vos per les vostres assenyades, apassionades i, molt sovint, expertes opinions que hem pogut anar recollint en converses directes i en manifestacions a través de la xarxa. I fins aquí hem arribat. Només em queda repetir, com sempre, que aquest és un acte en què la lectura literària es fa protagonista amb el convenciment que llegir per plaer és un dels components bàsics per assolir el plaer de la lectura. A totes i a tots, moltíssimes gràcies i que no us faci mandra compartir les vostres opinions. Totes seran molt ben rebudes. Gràcies. I ara farem la proclamació dels guanyadors del Premi de Literatura Protagonista Jove en la seva 16a edició. A la categoria de 13 a 14 anys ha guanyat Cavall de Guerra. Des d'Estrella Polar ens fa moltíssima il·lusió veure aquest premi una mica en la línia que deien els autors. Jo estic amb un altre pla perquè sóc editora, però va per la línia. Saber que el que jo he escollit és el que us agrada a vosaltres m'omple de joia i és molt gratificant i dona sentit a la feina que fas a diari. A part d'això, estem molt contents perquè Michael Morcurgo és un autor molt reconegut fora d'aquí, sobretot a Anglaterra, és un autor consagrat de la literatura infantil i juvenil anglesa i que rebi el vostre reconeixement i es conegui a casa nostra també ens omple de felicitat. I per últim, perquè a la novel·la Un cavall de guerra, a nosaltres, quan ens vam llegir abans de la pel·lícula, ens va impactar moltíssim perquè una història molt bèstia, en contra de la guerra, a favor de l'amistat, perquè la simbiosi del cavall i el protagonista és total, i després també molt especial perquè està escrita des del punt de vista del cavall, que normalment no llegeixo un llibre que fa del cavall. I per acabar m'agradaria llegir quatre ratlles que ens ha fet arribar l'autor quan li vam dir que havia guanyat el premi, que ens diu: és un honor per mi rebre el Premi Protagonista Jove en català. És molt important per un autor ser traduït a un altre idioma i donar-se a conèixer a l'estranger. Vull donar les gràcies al Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil per confiar i difondre l'obra. I finalment vull donar les gràcies a tots els joves lectors que amb el seu vot m'han concedit aquest premi. Per mi són els més importants. Moltes gràcies.
L'obra guanyadora ha estat La meva germana viu sobre la llar de foc. Hola, bona tarda. En primer lloc, disculpar la presència en aquest acte de la Yolanda Bataller, directora editorial, però els problemes de llenda no li han permès ser aquí. I també vull donar unes gràcies en nom de tot l'equip editorial, perquè igual que comentava la meva companya Laia fa una estona, poder editar un llibre que pugui encoratjar a gent jove és molt difícil. I el fet que hagueu reconegut aquest esforç ens dona el sentiment que estem fent una feina ben feta. També s'ha de dir que quan el premi ve des del lector és més important, perquè és una sensació del que surt tu sents quan generes un llibre, l'estàs transmetent i ells ho recullen. En el cas de la meva germana, és una història molt dura, però ha d'estar narrada des de la visió d'un nen de 10 anys. El relat es transmet d'una manera molt tendra i molt emotiva, però és molt real i suposo que a tothom li ha arribat. I fins i tot m'heu de reconèixer que moltes vegades, dins de tota aquella duresa, n'hi ha punts molt divertits. L'autora no ens ha comentat que per ella aquest és el seu primer llibre. El fet de que una editorial el publiqués en anglès fa ja un any i mig i que algú el llegeixi és un premi. El fet de que es pugui traduir a altres llengües i en aquest reconeixement públic és un somni i vol que us ho transmeti. Moltes gràcies. Vull agrair al Consell Català del Llibre, a l'organització d'aquesta 16a edició del Premi Protagonista Jove, a totes les escoles, els instituts, les biblioteques que hi han participat i sobretot a tots els lectors que amb la vostra opinió, amb la vostra crítica, heu promocionat, esteu promocionant aquests llibres. Penseu que, com ja s'ha dit abans, ni els autors, per tant, ni els escriptors, ni els editors, ni els llibreters, ni els distribuïdors, ni els crítics, no existirien sense els lectors. Tota aquesta feina, la feina de la creació, però també la feina d'un mercat, d'una producció, existeixen gràcies a que en algun moment hi ha algú que s'acosta a un llibre, agafa el llibre del prestatge o de la pila de la llibreria o de la biblioteca o el demana a un company i el llegeix.
Per tant, tota aquesta estructura, que és enorme i que representa la feina de molta gent, amb aspectes molt variats i molt diferents, existeix gràcies als lectors, que en aquest cas sou vosaltres. Llegiu. Tampoc no cal que llegiu ara, em sap greu perquè hi ha les editores d'aquí endavant. Podeu llegir amb els llibres, però podeu llegir a la pantalla, podeu llegir en un e-book, podeu llegir amb molts suports, diguem-ne, diferents. Jo sóc un maniàtic dels llibres, els llibres en paper, però les manies cadascú pot tenir les seves. Si sou capaços de llegir els 1.000 o 10.000 llibres que diuen que es poden llegir en el Kindle d'Amazon, doncs fantàstic, també us donarem un premi per la constància de la lectura. Llegiu perquè això us servirà, això us enriquirà, això ho recordareu i fareu, a més, que tot el país, els vostres amics, les vostres famílies, etc., també s'enriqueixin amb els vostres coneixements i amb aquesta passió per la lectura. Felicitats, doncs, i enhorabona a tots.